Hola, conillets, hola, elefants, com esteu? Anem a veure què ha passat amb el ou, no? Anem a veure. Jo tinc ací el meu, ací, i tinc la meua llibreta preparada per a escriure el que està passant. Anem a veure. Què està passant? Fixeu-vos bé. L'aigua és d'un altre color, vegeu? Estan eixint bombolletes, jo veig ahir bombolletes per ahir dins de l'ou. Vegeu? I l'aigua no és tan clara, està agafant un color marró i surt per ací com una espuma de color blanc i de color marró. Sobretot és blanca. L'ou continua estant ahí, és el segon dia, i baix del got, deixa com unes cosetes de color marró. A veure què anirà passant. És el segon dia i vaig a escriure el que correspon. Vaig a escriure en la meua llibreta l'aigua, ara una altra paraula, la G, la U, l'aigua, no, és una paraula xicoteta que té dos lletres, no, la N i la O, és, E i la S, tan, la T, la A i la N, clara. És la C, la A, la R i la A. Hem vist també que l'ou té bombolletes. Mireu-les ara. L'ou. Esta és una paraula difícil perquè és L apòstrof O-U, ¿vale? L'ou, vinga que és fàcil, la L apòstrof O-U, separem T, la T i la E. Ja anem con una molt llarga. Bombolletes. La B. La B. Bom. La O i la M. Bom. Bo. La B i la O. I ara esta és molt difícil. La doble L. La E i la S. Jo he posat bombolles. En vez de bombolletes he posat bombolles. I surt o is, no? Una escuma de color marró. Pues anem a escriure. Surt escuma marró. 3 paraules. Surt. La S. La U. Surt. La R. Surt. I la T. ¿Vale? Una. Escuma. La E. Vinga. I la S és Q. Q. No és la Q. És la C. La U. Ja tenim escuma. La M i la A. I ara marró. Surt escuma i ara anem a escriure marró. La M, una altra vegada. Doble R. Marró. Punt. Vaig a escriure marró. Vale? Pues ja està així.
la meua llibreta en el que va passar el primer dia, ¿vale? Que van posar en el got vinagre i un ou, i el segon dia, on l'aigua no és tan clara, l'ou té bombolles i surt escuma de color marró. Pues nada, amics, anem a veure què passarà demà. Un beset, adeu!